Heu tingut a mans fins ara l'edició del llibre d'en Nan. Com se'ls va acudir la forma, els continguts, les tipografies? És a dir, quin treball heu fet per fer aquesta conjuminació, no? Bé, en el fons és una coordinació de tots els elements que va anar donant el Nan, però que totes les imatges que havien d'estar tractades com una làmina gran, per entendre'ns com una edició que sigués quasi com un quadre que es pogués posar a la paret i respectar-li absolutament el dibuix. Per l'altre cantó, aquests pensaments que ell tenia que acompanyaven el quadre també agafaven una importància per dues coses. Primer, perquè eren pensaments molt curts, la qual cosa feia que no hagués d'estar tractat com un text, sinó com, per entendre's en termes periodístics, com un titular, i aquest titular, perquè sigués atractiu, vaig pensar de tractar-lo que les formes siguessin molt importants, però que al mateix temps no destorbessin el quadre. Per tant, vàrem agafar una tipografia clàssica, una lletra clàssica, i a partir d'aquí ho vam tractar una mica com si sigués el titular d'una bíblia, per entendre'ns. I aleshores a cada quadre vam anar repetint aquest esquema, procurant els textos d'introducció i tot això, que hi és una cap lletra important i això vigilant molt els colors perquè que no empipés mai l'imatge, sinó que sigués sempre un complement però que tingués una vida pròpia també.